dia, penya! Què tal? Com esteu? Això és una nova aventura de les tietes amb la Premium! Com estem? Frusquis. Buscant la platja de la sopa. Estem com una sopa. Que no? Estem de vacances! Hauria Dit mai! Vacances, vacancetes! A on? A la platja! I on dormirem? En una tenda de campanya! Però no us penseu que dormirem a terra com la Vero el dia que li vaig dir, eh? No. Anem de glamping! O sigui que res, això és les tietes de vacances amb la Premium! Ja hem arribat, hem anat una estona a la platja. Tienen la fuerza, podrán avasallarnos, pero no se detienen los procesos sociales ni con el crimen ni con la fuerza. La historia es nuestra y la hacen los pueblos. Ernesto Che Guevara, Salvador Allende, Fidel Castro, Simón Bolívar, Rigoberta Menchú. Pensava que O en Guevara o la Rigoberta Menchú. Jo el primer, el Che. No ho sé perquè aquest sí que el sé. Per tant, Jo diria que ha de ser en Guevara, diria. Che. Sí? Però m'agrada la Rigoberta Menchú. Perquè és Saps per què? Perquè és l'única dona que hi ha en aquesta llista. La marco? Marca-la, perquè és l'única dona que hi ha a la llista. Vale. A veure, resposta. La número 16. Oh, mira, ni un ni l'altre. Salvador Allende. Ah, carai. Salvador Allende. Si se sent algú part del vent, Benvinguts. serà. Benvinguts a Sant Pere Pescador. Oh! I ara som aquí, hem arribat al càmping i tenim el Coco 4. Anem-lo a veure. Anem-lo a conèixer. Són botelleres. Anem a veure el coco. És un cocó. És un coco. M'estàs dient que és un coco? Sí, que indica. M'estàs dient que és un coco? Vale, oh, lo dintre. Què? Fa calor. Tenim ventilador, Tenim ventilador. Ei! Hi ha ventilador, això és important. La manta, Maria. Hi ha una manta. Hi ha una manta aquí. Hi ha una manta. Doncs fantàstic. Molt bé, tenim cafetera, tenim gots. Tenim un cafè, deu ser. Benvinguts. No sé Què què és això? A veure. Ai. Fa calor. Sí, he obert una finestra. Fa calor. Ai, coi. Microones. Microones. Aita. Bon dia, penya. Què tal? Com esteu? Heu vist? Aquí hi ha unes fantàstiques pales, allà hi ha uns fantàstics calles i unes armilles favorites. Doncs res, ara ens els posem perquè ens anem un calla. Aquí nosaltres, totes sexis, totes xules, totes tapes. El últim modelet. El modet de la Irene, el modet de la Vero, del nostre estimada Premium i servidora. No. Doncs va, som amb calla. Sí, Sí, no, és veritat. sí, és veritat. Medio? Mediu? I aquesta és gran. Mediu. És que clar, sabeu, aquestes dues es diuen espai. Les amigues. Aquesta és gran i aquesta és mitjana. Home, ara molt millor, Molt bé, vale. Ara encara estem més guapos. Més estupendes, que abans. Trobo que et queda molt bé aquest xaleco. Sí? Sí, Vermell. estàs estupenda. El teu color. El teu color preferit, Ho sabien aquí, mira. Clar, m'han dit, va, a la Vero vermell. Vinga, xurris! Vinga! Més a prop era la mirant més ràpid. Si fem més parada dels ulls, és més lenta.
Gires, sí, la plana més lluny de la barca, gires. Més a prop vas més ràpid, no? És la teoria. Ara, la pràctica és una altra cosa. Feu molt bé això, Irene aquí remant, és la primera. La Maria aquí darrere. Que no gravem. A la que no grava, estem aquí, al riu Fluvià, que ens ha costat sortir-lo. Vete a la cola. Ben molls. Què tal? Un peix que t'agrada! Vinga, anem remant pel riu Fluvià. Allà al fons hi ha el pont de Sant Pere Pescador. La Maria guia la barca amb la seva parsimònia per allà uns aneguets que van pel riu. La sentiu? La Maria guia l'embarcació amb gran ovació. Uah! Maria, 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 Maria. Pues esquerra, no? Esquerra. Ai, Déu meu. Anem de tort com la collada de Toses. Som així de bones mosses. El tanto que va de canto. Heu vist quantes gotetes que tinc? Dreta i a l'esquerra, Albert. Esquerra. Per si no havíem anat a la classe de dret esquerra. Això és Barri Sèsam amb les tietes! Esquerra, i a dreta i a esquerra. Obrim més a dreta i més a l'esquerra. Obrim més a dreta perquè anar aquí a l'esquerra. Peixet! Dreta, més obert, tot en dreta. Molt bé, us poso al davant. Ale! Dreta. GoPro, arresta vídeo! S'acosta una llanxa. Més obert. Més fort. Ara. Espera que les onades. Onades. Vale. Oberta cap a l'esquerra. Força a l'esquerra. Força a l'esquerra. Ara. Aquí tenim una cursa d'obstacles, Força! Va! Vinga! Obert! Ara! Ja està. I quan faig això, foto una força. Fot una força aquí. Sí, rema, sí. Estem ara aquí ja, arribant a l'embarcador del càmping. Sí, no es mouen d'allà, Els ànecs. Xocarem, o no? Vete els ànecs, jo vaig gravant els ànecs. Vete'ls, quac. T'ha arribat. Ja. Ara, tu baixes. Jo baixo. Heu vist? Us presentem el nostre coco. El nostre coco. Vivim en un coco. Coco 4. Vivim en el coco 4. Vale. Després, aquí tenim un mirall fantàstic. Estupendo, fantàstic. Allà tenim un fantàstic armari, ja veieu. I aquí tenim la zona de la cuina. Microones, armari amb tots els utensilis haguts i per haver, una taula extensible
No és tangible, és una taula que surt. Sí, un taula I extensible. això no sabem ben bé, està ben Això enganxat. és decoració. No sé. Una mini nevera, un mini fogonet, un prestatge on hi tenim restes de menjar. I aquí tenim... la caixa... Sí, la Dolce Gusto ja hi era. I aquí tenim l'habitació d'Armlavero, aquest és el seu llit. I aquí tenim un altre llit on el fem servir de posa coses. Posa coses. armari. Posa Sí. coses. Posa coses. Que de fet això podria ser com un mena de sofà. Sí, també. Com una zona d'estar. Molt bé. Sobretot important. Ai, no, espera't. Un ventilador. Tenim un ventilador que és Molt molt, important. molt important. I tenim una terrasseta, a veure, veieu. Tenim una taula de color verd, amb unes cadires de color verd. I tenim una fantàstica cadira, aquí, blanca, però només n'hi ha una. És molt còmode. És molt còmode. Sí. I aquí, i aquest és el nostre tros de terreny. Aquí, veieu, el Coco 4. Que sí? Molt bé, doncs, ara ens n'anem a la piscina. O sigui que, fins ara, aventuraires!